Catalunya. Honorable vicepresident del Govern, honorable conseller d'Interior, honorable conseller de Cultura, honorables consellers i conselleres, il·lustres diputades i diputats, autoritats, senyores i senyors, siguin benvinguts, molt bon vespre a tothom. I abans de començar l'acte de lliurament de les creus i plaques Sant Jordi 2010, unes paraules per expressar el meu condol i el del govern per al traspàs de Joan Antoni Samaranch. Hem fet arribar el nostre sentiment a la seva família, però sé que la tristesa i el dolor per la seva pèrdua s'estenen molt més enllà, també i especialment entre tots vostès i en aquest acte institucional. Joan Antoni Samaranch, entre altres moltes coses, medalla d'or de la Generalitat de Catalunya. És per això que els demano que guardem respectuosament un minut de silenci en la seva memòria. Molt bé, ara a continuació té la paraula l'honorable senyor Joan Manuel Tresserras, conseller de Cultura i Mitjans de Comunicació de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies, president. Molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, honorable vicepresident, honorables consellers i conselleres, autoritats, parlamentaris, representants d'entitats i associacions de Catalunya, guardonats, familiars i convidats d'enguany, senyores i senyors, benvingudes i benvinguts a aquest acte de lliurament de la Creu de Sant Jordi que correspon a l'any 2010. Catalunya és una realitat històrica continuada, impulsada per un subjecte col·lectiu marcadament divers, dinàmic i canviant. Les formes de participació de les persones i les organitzacions en el procés de desplegament català d'avui són també molt variades i exercides en àmbits diferents i des de trajectòries, perspectives i posicions també diferents. Allò que acaba resultant determinant al capdavall, però, és que l'enteixinat que recull i combina totes les aportacions sigui consistent i pugui projectar-se en una proposta de sentit, en una empresa conjunta, viable i interessant, en una comunitat de vincles i d'interessos capaç de posar en relació harmònica el concret i el general, els ressorts elementals de la vida quotidiana de cadascú i els valors i objectius més primordials, més amplament compartits.
La participació en la construcció de la Catalunya d'avui i de demà constitueix una aposta per orientar el llegat d'una nació històrica vers un nou paper protagonista en el nou món en marxa de la globalització, les hibridacions i les transferències culturals i l'economia del coneixement. Les profundes transformacions ja en marxa i els reptes i oportunitats que contenen converteixen l'experiència col·lectiva catalana en una aventura apassionant en la que val la pena involucrar-s'hi. Les persones i entitats guardonades que homenatgem en aquesta cerimònia s'hi han involucrat profundament i ho han fet d'una manera destacada. Per això el Govern, recollint els parers i les iniciatives i propostes cíviques i socials que li han estat suggerides, les ha volgut reconèixer amb la Creu de Sant Jordi, referent i símbol de ciutadania. A totes i a tots els guardonats, el nostre agraïment i el nostre reconeixement. Enhorabona i moltíssimes gràcies. Gràcies. A continuació té la paraula la senyora Laia Bonet, secretària del Govern de la Generalitat de Catalunya. La Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya va ser creada pel decret 457/1981 de 18 de desembre, amb la finalitat de distingir aquelles persones naturals o jurídiques que pels seus mèrits hagin prestat serveis destacats a Catalunya en la defensa de la seva identitat o, més generalment, en el pla cívic i cultural. A proposta del conseller de Cultura i Mitjans de Comunicació i d'acord amb el Govern, s'acorda concedir la Creu de Sant Jordi 2010 a les persones següents: Jaume Alsina Calvet, veterinari i empresari ramader, per l'impuls que ha donat al nostre sector primari com a fundador de les empreses que conformen el grup alimentari Guissona, líder en el sector carni i referent de la indústria agroalimentària. Alberto Aza Arias, diplomàtic, per la seva valuosa trajectòria en el servei diplomàtic espanyol. Va ser director del gabinet del president Adolfo Suárez i actualment és el cap de la Casa de Sa Majestat el Rei. Cal destacar-ne la sensibilitat envers la llengua i la cultura catalanes. Agustí Maria Bassols i Parés, advocat i polític, per la seva trajectòria al servei al país, tant pel que fa a la dedicació professional com a l'actuació en defensa de la llengua i la cultura. Impulsor de la modernització del dret civil català, ha presidit el Consell Consultiu de la Generalitat. Joan Botam i Casals, religiós caputxí, per la seva contribució al diàleg interreligiós mitjançant la promoció dels valors de la pau, la convivència i l'entesa entre les cultures.
És fundador del Centre Ecumènic de Catalunya i va intervenir en la Caputxinada de l'any 1966.